famílies, benvinguts un dia més al canal. Avui farem una pedazo sardina que ja veuràs tu, el que tindrem aquí, ja veuràs. Perquè, clar, s'acosta el dimecres de cendra, pues, nosaltres hem d'estar preparats per anar a l'enterro de la sardina com Déu mana. Però, clar, primer l'hem de preparar. Aleshores, farem dues coses. Una serà una sardina amb goma eva i cartolina, i l'altra serà una faldilleta que ja veureu per què serveix. Doncs per començar, el que agafarem serà una cartolina que tinguem i goma eva el color que tinguem. Jo l'he agafat així, d'aquest color, color sardina. I ens dibuixarem amb el nostre llapis, ens dibuixarem aquí la sardina. Aleshores, jo m'he fet abans una mostra per assajar i tenir-ho més o menys clar, així que farem aquí. Tampoc fa falta que siguem el gran Picasso per fer aquest tipus de dibuix. Aleshores, més o menys, els papes poden ajudar els fills, vale? La sardina segur que té cos així més d'agulla, i després té dos aletes, que ens quedaria més o menys així, d'aquesta manera. Vale, aleshores agafem i anem a retallar-la així, sense cap tipus de problema. Així, els més grans ho poden fer sols, els més petits, els pares, podeu ajudar a que retallin. Però bueno, que també s'espavilin. Tu, que si no, després, aquí, tu acabes fent la manualitat tu i els fills, no, ai, mira que bé que m'ha quedat. Que no fa falta ser el gran artista de la pista per passar-s'ho bé. Aleshores, tenim aquest aquí. Jo sempre retallo primer la cosa aquesta així i després les potetes les fem d'aquesta manera. I així és més fàcil que no agafar i anar retallant, que tens 300.000. I ens queda d'aquesta forma. Ai, el pegamento. Doncs com hem dit abans, ja tenim això, ara l'anem a enganxar en aquí. Aleshores, teniu opció, que és més fàcil, pegamento de barra. Nosaltres aquest no va gaire bé, més a mi no m'agrada. I normalment faig servir la cinta de doble cara. Cadascú que es triï el que vulgui. Aleshores, l'anem a enganxar aquí. Què podem fer? Podem agafar, dibuixar-la, retallar-la i així, i tardes molt de temps. Com agafar i fer-ho més fàcil? Li poses cinta de doble cara a la sardina, i poses una aquí. Ai. Li posem una altra per aquí, així, no fa falta posar-li massa, a les potes, com que és molt prim, sí, com que és molt prim, el tallem, l'enganxem, aquí, li posem per aquí una mica més, això cadascú més o menys que vegi com s'enganxa. Ens quedaria una cosa així, més o menys, i després és passar-se una mica de temps aquí intentant treure el celo. Depèn, hi ha alguns que són més fàcils, de moment el deixo aquí i ara, quan els tingui tots trets, ho tirarem a la bessura. Jupeta. A few moments later. Ja ho tenim, ja hem tret aquí els nostres pegamentos. Aleshores, jo aquí al costadet tinc una papelera i agafem la nostra sardina, l'enganxem, que abans ho he calculat i anava millor així, l'enganxem al borde el màxim possible per aprofitar més. Ara us ho ensenyo, que ens quedi així, i retallem. Un altre few moments later. Ja ho tenim. Aleshores, això, comptes d'agafar, oh, tirem a la papelera, no, ho guardem en un calaix, en una caixa, per si hem de fer algun retall d'alguna cosa, doncs ja la tenim fet així. Aquí no se tira nada de nada. Aleshores, ara ho apartem perquè si no ens molesta, i continuarem amb la nostra sardina. Brillante i mate. Aleshores, el que farem és la dibuixarem. Aquí li farem unes escates amb el llapis i després amb rotuladors, els que tinguem. Jo tinc aquests així metàl·lics, tinc aquests dels Posca, tinc un munt de llapisos, de pintures, ho podeu fer amb el que vulgueu. Aleshores, primer li farem aquí el que vindria sent el cap, així, més o menys, li fem una línia, li fem aquí una boca somrient i un ull, que podeu fer
Com vulgueu, jo el faré així, ara us ho ensenyo, i faré unes pestanyetes, vale? Cadascú amb la seva originalitat. Així, jo no sóc dibuixant, o sigui, ni molt menys, però pots anar fent. I aquí li farem escates, ara us ho ensenyo, més o menys que quedin com a nosaltres ens agradin, així. I les anirem fent. Podem posar música mentre treballem, podem mirar la tele, no sé. Poden fer moltes coses. Si es queden així una miqueta malament, agafeu la goma i borreu. Important, si preteu massa el llapis, després no es borra bé i és un lío. Però si preteu fluixet, es pot borrar. No fa falta que quedi perfecte, perquè total, com que ningú és perfecte, doncs... Ho deixarem aquí, així fins a la cua. La cua, com que no tenen aquest tipus d'escates, tenen línies, li farem aquí unes línies així. Farem... Així... Ai, que li he posat al revés. Així d'aquesta manera la posarem. Aleshores, vamos a procedir a pintar. Aleshores, aquí cadascú al seu ritme. Podeu pintar-ho, com hem dit abans, amb rotuladors, amb plastidecor, amb llapis, com vulgueu. Ara són many, many minutes later. Ja tenim la nostra super sardina pintada, que passa que així queda com una miqueta sosa, i per donar-li més color, amb el negre, agafarem i repassarem totes les escames i la boca. Així. Perfecte! Tenim aquí a la nostra super sardina, la deixem aquí a part un moment i anem a fer la faldilla que hem dit que faríem. Agafar paper de seda, de diversos colors, els que vulguem, i farem una faldilleta. Aleshores, jo he agafat platejat, rosa, blanc i verd. Doncs anem al lío. Després també necessitarem agulles, fil i les estisores. Per fer la faldilleta, el que farem és tallar un tros rectangular. A mi normalment no m'agrada fer servir regles i medir i això, perquè és per nens, i tampoc fa falta ser a vegades tan exacte. Aleshores, tallem un tros, el retirem, l'apartem. Doncs ja tenim tallat tots els quatre colors que nosaltres hem triat, més o menys a la mateixa mida, no fa falta que siguin exactes, i anem a procedir a enfilar una agulla. Això, pels més petits, ens hauran d'ajudar els papes i les mames, però els que ja són més grans ho podem fer nosaltres mateixos. Anem a enfilar l'agulla. Ojo al rato. Farem doble, vale? Jo normalment sempre diuen, fas les enllaçades del Maria Moco, la que cosió quatre vestidos i le sobró todavía un poco, o algo així és. No sé molt bé, però... Li fem aquí, li fem un nus. Millor quedar-se llarg, que no curt, que si no després al final és un lío. Tenim enfilat. I anem a procedir a confeccionar la nostra faldilla. Tenim l'agulla enfilada. Tenim els papers, que els ordenarem al nostre gust. Hi he posat platejat, verd, blanc i rosa. I els posarem aquí sobre. Farem un doblec. Si voleu, vosaltres ho podeu enganxar amb una mica de celo o de pegamento, com vosaltres us vagi més bé. Fem així un doblec i comencem a cosir. Els que són més grans ho poden fer ells, els que són més petits ens ajuden els papes. Aleshores, ai... Enfilem per aquí i així, una part davant, una part dalt i una part baix, una part dalt i una part baix, sense més complicacions, perquè aquí ens hem de fer la vida fàcil, que si no... Més many minutes later. I hem acabat de cosir la nostra primera part de la faldilla. Aleshores, agafarem, tallarem un bon tros, deixarem aquí ben suelto per poder arrugar la nostra faldilla. Aleshores, això ho apartem aquí, que no se'ns perdi. I aquí agafarem i anem arrugant amb cuidado la nostra faldilleta.
sense que se'ns trenqui. Després de 7 hours later. Ja tenim la nostra faldilleta arrugada. Jo, la, com que la part platejada va al darrere, la tancarem. Així, d'aquesta manera. Doncs, la tenim així i ara anem a fer aquí els nostres fleuecos, les nostres cosetes, perquè ens quedi supermona. Ja tenim aquí la nostra faldilleta amb els flecos, aquí una mica d'onades, aquí com si pelitos més petitets, i aquesta l'hem deixat així, així llis. Aleshores, li donarem una miqueta de volum a la nostra faldilleta, fent això així. Obrim per aquí una mica, aquí també les obrim, aquí també obrim aquesta aquí així. I finalment, ai, la rosa. Bueno, la rosa també, com que l'hem fet els flequitos més grossos, doncs aquesta, quan tinguem ja posada la faldilla a la nostra sardina, l'acabarem d'arreglar. Vale. I ens quedarà d'aquesta manera. Perfecte! Ja tenim la nostra superfaldilla, tenim la nostra super sardina, que això anirà aquí. Però no la ficarem en aquesta sardina, sinó que la ficarem en una altra. Espereu al pròxim vídeo, que ja veureu el que passarà. Doncs això ha estat tot per avui. No us oblideu de subscriure's al canal, donar-li la campaneta i donar-li el like amb totes aquestes coses. I fins una altra. Adeu!